Passem ara a substanciar, retornem a l'ordre del dia i passem a substanciar el segon, el que era previst com a segon punt de l'ordre del dia, la proposta de resolució sobre la llista d'assegurances de cobertura de mort. Si no seria diferent aquest joc de paraules. Encara les assegurances no han entrat en aquest terreny. Presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Per la seva defensa té la paraula la senyora Mayans Olano. Gràcies, senyor president. Com es fa referència amb l'exposició de motius de la present proposta de resolució sobre la creació del registre d'assegurances de cobertura de mort, no només en la llei de l'Estat 35/2003 ja es preveia, sinó que també es va adoptar una moció amb el Senat, la 671/187, en les que s'instava al govern de l'Estat a analitzar la viabilitat de la creació del registre únic de pòlisses de seguro. Per altra banda, la llei de l'Estat, la 20/2005, va preveure la creació amb el termini màxim de 6 mesos de l'entrada en vigor de la llei del desenvolupament reglamentari imprescindible per la possible creació del registre. Estem davant d'una situació que ens afecta dia a dia. Estem parlant de vora de 17 milions d'assegurances que, segons ens han comunicat per part d'alguna associació de contribuents, realment moltes de les assegurances de vida que no venen directament d'un seguro de vida, sinó que són aquelles petites que venen d'una pòlissa, d'un seguro paral·lel amb un altre producte. Moltes d'aquestes no té coneixement ni el propi signant de la mateixa que està tenint aquesta cobertura. Això el que posa de manifest és que moltes vegades quan una persona mor, dintre dels béns relacionats, doncs no apareix aquesta assegurança, de tal manera que els beneficiaris de la mateixa tenen que fer pràcticament una búsqueda sense rumb per poder trobar totes i cadascunes d'aquestes assegurances. Naturalment, el fet que tinguin aquesta cobertura i, per tant, aquesta pòlissa contractada i que els beneficiaris de la mateixa no arribin a cobrar-les, el que suposa és que estem anant contra la filosofia i l'objecte del contracte de cobertura de l'assegurança de vida, amb la qual cosa es produiria una vulneració dels drets i els interessos legítims que contempla la pròpia pòlissa, per tant, el propi contracte, el propi segur. La nostra proposta de resolució va en 2 punts directament adreçada al primer, que és cabdal, i és que el govern de l'Estat, el govern central, faci el desplegament reglamentari que ja preveia la llei 20/2005 i, per tant, que realment faci el reglament per la creació d'aquest registre d'assegurances de cobertura de mort. I la segona, que es deriva de la primera proposta, és en referència a que un cop el govern central hagi fet el reglament i, per tant, hagi creat aquest registre central, que a la nostra comunitat pugui haver un registre d'àmbit català i, per tant, nosaltres proposem la creació del registre català d'assegurances de cobertura de mort totalment coordinat i dintre del mateix esperit i el mateix sentit que preveu la llei 20/2005 de 14 de novembre per la creació i desenvolupament d'aquest registre d'assegurances de mort. Nosaltres considerem que és una qüestió cabdal, que realment és un dels punts febles dintre de lo que és la nostra legislació, i tot això que contribuiria a no alterar el mercat, però sí la cobertura i la sensibilitat dels interessos legítims reconeguts amb aquests tipus de pòlisses. I, per tant, nosaltres considerem com a grup parlamentari que tota la tasca que es pugui fer en aquest sentit i que s'ha començat, com he dit, amb les diferents lleis i mocions aprovades, no poden realment veure la llum si no instem a això que tindria que haver estat el govern el que prenés la iniciativa, però que en aquest cas nosaltres instem a que ens adrecem al govern de l'Estat perquè realment aquesta iniciativa que no ha sortit del govern pugui veure la llum i pugui ser una realitat.
Ens posicionem ja respecte a les esmenes presentades per als grups que donen suport al govern. Doncs nosaltres no les acceptarem. No les acceptarem perquè amb el primera se'ns diu a fi i efecte de que doni un nou impuls. Jo li dic, quin impuls? Perquè no hem vist cap. El primer impuls que estem veient és el que està donant el nostre grup parlamentari. Realment no s'ha fet res en aquest sentit i per tant nosaltres no podem acceptar la primera esmena. I amb el segon cas, en el marc de les competències compartides del nou estatut que atribueix a la Generalitat, entre d'altres la funció executiva, crèdit, banca, assegurança, i creat en coordinació amb el registre central, sí, però nosaltres, si precisament hem presentat aquesta proposta de resolució, és per tenir un compromís de que realment es portarà a terme aquest registre i ja fem tard, perquè la llei és del 2005. Per tant, amb aquest contingut, malgrat que després hem parlat amb algun portaveu i ens ha manifestat la voluntat de treballar en aquest sentit, doncs nosaltres en aquest moment no podem acceptar les esmenes amb el contingut que se'ns presenten. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Alon.